Bona tarda. Ens trobem aquí davant del complex Cúbics, un terreny públic del més valuós que hi havia a Santa Coloma de Gramenet, venut a l'any 1999 a una empresa privada, amb un mandat PSC, PSOE, Iniciativa Esquerra Unida i Convergència i Unió. I estem també davant d'un parc que, gràcies a un alcalde que es deia Lluís Hernández, avui en dia és un parc i la B20 va per sota, però aquests mateixos partits que he dit abans sempre han proposat que seria coberta i segons l'últim pressupost que fa el PSOE per l'any vinent, el 2011, 2012, 2013, per cobriment de la B20, zero Zapatero. Per què fem aquesta denúncia pública? Doncs fem aquesta denúncia pública perquè aquí a Santa Coloma sempre han passat coses estranyes, sobretot des de l'any 1991. Casualment, des de l'any 1991 entra a l'alcaldia Manuela de Madre, amb una diferència de 300 vots, 300 i escaig vots sobre Lluís Hernández, i, sorprenentment, li dona l'alcaldia als vots de Convergència i Unió a canvi que el PSC faci alcalde d'un municipi petit a un alcalde de Convergència. I des d'aquell dia, menys els últims 4 anys, Santa Coloma de Gramenet ha tingut una cosa molt estranya. Ha tingut tripartit. Tripartit. I aquí ningú, tothom que ha criticat el tripartit de la Generalitat aquests últims anys, aquí ningú ha parlat del tripartit colomenc i no sabem per què, ni sabem a canvi de què estava aquest tripartit. Per què diem tot això? Home, diem tot això perquè la gent ara s'apropa a les eleccions municipals i la gent pensa, hòstia, mira, si tots són iguals. Bueno, doncs nosaltres avui fem públic que a les eleccions de maig del 2011 municipals, gent de Gramenet es torna a presentar, gent de Gramenet, entitat colomenca, que donen suport als moviments socials, gent de Gramenet es converteix en partit només per aquestes municipals una vegada més, perquè, com la seva democràcia només ens permet entrar a la seva política presentant-se com partit, doncs està clar que per entrar a la seva democràcia tenim que fer-nos de partit. Per què me repeteixo amb això? Perquè, esclar, nosaltres entrarem a la seva democràcia només per fer-nos partit, però una vegada dins de l'Ajuntament no entrarem en la seva democràcia de repartiment de càrrecs, de sous, d'enxufats, me pones tu aquí i a mi amigo allí. Amb això no entrarem, amb això ho trencarem. I llavors jo agraeixo la vostra presència i confirmo una vegada més que gent de Gramenet es presenta a les eleccions municipals del maig del 2011. Bé, bona tarda. Com ja ha dit en Jaume, gent de Gramenet ens tornem a presentar per segon cop a les eleccions municipals. Ja ens van presentar a les eleccions municipals de l'any 2007. Ens van quedar les portes només a 6 vots d'entrar dintre del consistori. I bé, avui estem aquí per dir això, que ens tornem a presentar a les eleccions municipals, que ens refermem en el nostre projecte com a moviment ciutadà i venim aquí a presentar el que serà el nostre projecte municipalista encarat de cara a les eleccions municipals de l'abril de 2011. Avui aquí presentem els diferents processos participatius que estem engegant, ja que creiem en una manera de fer política diferent. Estem aquí per presentar el procés participatiu que hem engegat per elaborar la candidatura que es presentarà amb les sigles de gent de Gramenet a les eleccions, i és un procés que és obert, que és participatiu, que qualsevol ciutadà de Santa Coloma pot decidir qui ha d'anar a les llistes en base també a uns criteris. Hem obert un procés on tothom pot dir les persones que creu que haurien de representar gent de Gramenet i, per tant, el moviment veïnal, els veïns, a la ciutadania de Santa Coloma, a la ciutadania crítica, al consistori. En base a les propostes que ens arribin de persones que puguin anar a les llistes electorals, ens basarem en diferents criteris per tal
d'acabar d'elaborar la llista. Els criteris són la paritat de gènere, elaborar una llista que sigui intergeneracional, una llista que estigui formada per gent que representi els barris de la ciutat, amb gent intentant que hi hagi el màxim de gent possible dels barris de Santa Coloma. I un dels punts que creiem important també és que sigui gent crítica, participativa, gent que participi en la vida diària de la ciutat, en el teixit associatiu, és a dir, en els moviments socials, i sobretot també que un cop formi part de les llistes, tingui un ferm compromís amb el projecte ciutadà. A banda de la candidatura, que es triarà fermament i es referendrà a l'Assemblea General que es durà a terme a finals de gener, també engeguem un procés participatiu per a l'elaboració del programa de gent de Gramenet per a les eleccions municipals. És un programa que ara mateix estem duent a terme un procés intern en base a un document que ja es va elaborar en un procés participatiu també per les eleccions de 2007. Era un document que vam anomenar 280 propostes per millorar Santa Coloma, que sempre ha sigut un esborrany, perquè són propostes que el veïnat ens va fer arribar, que vam elaborar nosaltres mateixes, i que en base a això s'ha d'anar redefinint. Hi ha coses que surten en aquelles propostes que ja les tenim. Tenim el Parc de la Bastida, Can Sam encara està indefinit, les pistes d'atletisme les hem aconseguit, encara que no les tenim materialitzades, i tot un seguit de coses que encara estan pendents. A banda d'això, el procés que engeguem, de moment estem reelaborant internament aquest document i entre els mesos de gener i març, durant tota la precampanya i campanya electoral, durem a terme visites a entitats, trobades amb veïns i veïnes dels diferents barris de la ciutat, per tal que em facin arribar propostes del seu barri, de la ciutat en conjunt, i de coses que em puguin afectar a la ciutadania i que siguin importants de tenir un programa electoral. Des de l'àmbit de la cultura, a l'àmbit de l'educació, a l'àmbit de l'esport, a l'àmbit de la joventut, en definitiva, tot allò que afecta el conjunt de la ciutadania. M'agradaria acabar, que és, per exemple, nosaltres a les llistes que fem, les 33 persones o 40 o 60 que baixen a les llistes de gent, serà gent que viu a Santa Coloma de Gramenet. Perquè nosaltres el que diem ho complim i ho fem. Perquè seguir un eslògan antic de l'ACI, que deia si vius aquí, compra aquí, i el primer que no comprava aquí ni que era d'aquí era l'alcalde i molta gent de l'Ajuntament, i l'Ajuntament que feia les compres a Barcelona, nosaltres sí que ens ho creiem i per tant practiquem amb l'exemple, i tota la gent que anirà a les llistes seran ciutadans i ciutadanes de Santa Coloma de Gramenet.